Bon dia, sóc el teu profe online i en aquesta tercera sessió del projecte del carrer en 3D farem el poliesportiu. Sessions anteriors vam fer la casa normal, vam fer la casa rural o la masia i ara ens toca fer el poliesportiu. Què aprendrem en aquesta sessió? Aprendrem a posar lletres en 3D, a importar imatges i haurem de començar a fer més detalls. Començar a fer més detalls, tenim més cura, quan fem les finestres, fer el marc, hem de fer també les portes d'emergència. Per tant, què es demanarà que com a mínim tinguis fet aquest projecte? Doncs, com t'he dit, lletres en 3D, també importar imatges, sí? Fer finestres realistes que tinguin marc i portes d'emergència. I, evidentment, les mides, que les mides de l'edifici siguin creïbles. L'interior no s'ha de fer, l'interior no el farem. Sempre hi ha alumnes que s'acaben animant a fer l'interior però no es demana. I tampoc és que hi hagi pistes exteriors. Si tu finalment vols fer una pista exterior, endavant. Però jo entenc que el mínim seria fer aquest edifici. Sí? Mirem imatges d'anys anteriors. Aquest veiem com aquest alumne sí que va fer l'interior, encara no es demana, i veiem que també va fer la simetria en les finestres. Un altre alumne amb els marcs de les finestres, imatges importades, lletres en 3D. En aquest cas va fer que hi havia uns esglaons per accedir a l'edifici, al poliesportiu. En aquest cas el mateix. I en aquest cas veiem l'interior d'aquest edifici. Vinga, doncs, una cosa comuna que tenim en els poliesportius és, primer això, que a dintre ha de cabre una pista, evidentment, com a mínim una pista de bàsquet, i normalment sempre tenen aquesta porxada d'entrada, per si plou que podem resguardar-nos. Portes àmplies per entrada i realment ha de tenir molta llum natural. Per això hi ha moltes finestres perquè accedeixi la llum natural i hi hagi menys gast energètic. Evidentment també ha de tenir portes sortides d'emergència. Recorda que el disseny és lliure, no cal que copiïs el que faré jo ara en aquesta explicació. Jo t'ensenyo les tècniques, tu aplica-les com vulguis a l'edifici que tu et vingui de gust. Mentre mantinguis les coses que s'han demanat com a mínim, pots fer el disseny que vulguis. Per tant, seria bo que busquis a internet poliesportius moderns, per exemple aquest o aquest és un pèl massa, però busca tu les teves influències, busca a internet, influencia't de com pot ser un poliesportiu. Agafa influències i crea el que creguis més adient. Vinga, doncs comencem a construir-ho. Com sempre, farem l'edifici, el terreny ben enganxat a la masia, és molt important, ben enganxat a la masia, si no el diguem de fer el carrer tenim problema. Com de gran ha de ser el terreny? Doncs el que hem de fer primer és mirar com fa una pista de bàsquet. Si una pista de bàsquet fa, veiem, uns 30 metres en aquest marge, 30 per 15, si a més han d'haver les grades, els vestidors, el servei de bar, etc., tranquil·lament ens en podem anar cap als 40 d'amplada, 40 de llargada, per uns 20 d'amplada. És a dir, que l'edifici en si hauria de ser d'uns 20 per 40 aproximadament, si és que només hi ha una pista a dintre. Per tant, si l'edifici fa 20 per 40, no és agosarat fer un terreny, doncs mira, 60 per 70, és igual. Important és l'edifici, després al voltant ja sabeu que podem retallar. Per tant, anem a fer l'edifici, en aquest cas el faré de 60 per 40, més o menys, ja el tinc. Com d'alt hauria de ser aquest edifici? És una bona pregunta. Quan jugues a vòlei, dins un edifici, dins un poliesportiu, realment la pilota no hauria de tocar el sostre. Si comprem amb edificis al nostre voltant, veurem que més o menys són d'unes 3 plantes d'alçada, 3-4 plantes d'alçada. Si cada planta fa 3 metres i mig, de uns 3 metres, ens anem cap a uns 12 metres més o menys. Per tant, sobre els 12, 10, 12, 14, potser 15 metres pot fer d'alçada. Ja ho tenim. Ja tenim l'edifici i hauríem de començar a fer el sostre o la porxada. Comencem fent la porxada, que és la part, diguem, que té més complicació. Doncs comencem fent la porxada, cliquem d'aquí,
farem una fondària sobre 3 metres, d'alçada també uns 3 metres d'alçada, una bona porxada, i això ho esponjarem fins al final. Això seria la nostra porxada. Evidentment, això així no s'aguantarà. Haurem de fer-hi columnes. Les columnes no les farem a l'atzar, no les ficarem a qualsevol lloc. Ha d'haver una simetria. Recorda que la simetria ens agrada molt. Per tant, hem de buscar aquesta simetria. El que farem, utilitzem aquesta eina, que la coneixem, el rectangle, i que es marca el punt central. I per tant anirem dividint aquest espai, que es marqui cada cop el punt central, d'aquesta manera. Aquesta no. Aquí. Tindrem marcat on fem les columnes si ens quedarà tot simètric. Molt bé. Ara que tenim marcat ja on hem de fer les columnes, anem a fer les columnes. En aquest cas, les hem de fer simètriques. És important que totes siguin iguals. Per tant, marcarem aquest punt, li direm rectangle cap endintre i amb el teclat clicarem 1,1. Si mires aquí baix a la dreta, sí? Perquè cap on volem fer el quadrat, volem fer el quadrat cap aquí i li diem 1,1 intro. I ens ha fet la columna d'1 metre per 1 metre. Ja podríem agafar aquesta columna i baixar-la fins al terra. A veure, fins al terra. Ara, m'agafo malament. Tiro enrere, fins al terra. Això, perfecte. Següent columna seria aquí. Doncs fem el mateix. Marquem cap a un costat 1,1 intro. Tenim la columna, anem fent. I un cop tenim fetes marcat, anem baixant les columnes fins al terra. Un cop tenim fet això, ja podem eliminar aquestes línies que ens han servit de guia. Perfecte, tenim feta la porxada amb simetria. Anem a donar-li forma a aquest poliesportiu. Normalment els poliesportius poden ser quadrats, en aquest cas jo voldré fer una forma corbada. Comencem a donar-li textures. Ja hem donat textures i ara comencem a fer detalls. Anem, per exemple, a posar les lletres en 3 dimensions. Anem a fer les lletres en 3D. Cliquem aquí baix i seleccionem text en 3D. Cliquem, ens apareix això i fiquem el nom del poliesportiu que ens vingui de gust. Un cop cliquem a acceptar, posicionem el text, sí? Un cop tenim posicionat, ara aprendrem una eina nova, un altre cop, anem a aparèixer ja aquesta de les lletres en 3D i ara aquesta de dimensionar, aquesta d'escalar. Quan hi cliquem, ens apareix aquests puntets. Això vol dir que podem agafar aquest text i el podem estirar per on vulguem, tant si en aquest sentit, o en aquest sentit, o en diagonal per fer tot més gran, etc. D'acord? I l'hem de col·locar com totes creiem oportú. En aquest cas, crec que així ja estaria bastant bé. Compte fent les lletres negres, que alguns alumnes ho feu i després no es veu. Si pel que sigui vols moure-ho, el que haurem de fer és seleccionar el text i amb aquesta eina, la de moure, podem agafar-lo i moure'l. Per tant, avui ja portem 3 eines apreses. El text en 3D, l'escalar i el moure. Un cop ja tenim col·locades les lletres en 3D, hauríem de fer-hi finestres a aquest poliesportiu, si no tindrem un cost en electricitat molt alt de tanta il·luminació. Per tant, si féssim, per exemple, un finestral així, ja ho tindríem solucionat, però alguna fàbrica ens fabricaria un vidre tan gran i com el transportaríem? Realment això no és viable. El que hem de fer aquí és dividir això en vidres més creïbles. Li farem un marc i després ho dividirem perquè sigui més creïble. Amb rectangles, li fem el marc i ara comencem a dividir l'espai.
Un cop tenim això fet, continuem dividint. Recorda aquesta eina d'apretar el control, que ens va molt bé, perquè ens permet fer això. Sí? I ara ens permet anar dividint-ho d'aquesta manera. Un cop tenim això dividit, ja podem començar a pintar de metall això. Per tant, pintarem d'un color metàl·lic, per exemple, aquest, això, i a l'anar borrant les línies, cada cop farem aquest marc més gran. A veure, tornem a pintar això, de color metàl·lic, i anem borrant les línies aquestes, fent cada cop això més gran. Després ho pintem de color metàl·lic, m'està boicotejant. Ara sí, ho pinto de color metàl·lic, ja ho tenim, i només ens quedarà tirar això una miqueta en fora. Si encara no ens ha quedat bé d'aquí, ho farem una miqueta més ample, ens queda més l'espai més equitatiu, igual que d'aquí una miqueta més. Perfecte, aquesta vidriera ja seria creïble i a més hi ha simetria. Què més farem al nostre poliesportiu? Doncs hi farem una entrada i al voltant hi pengem cartells. Per tant, hi farem una porta d'entrada. Recorda alçar les portes, 2,10 metres. En aquest cas, això seria la porta de vidre, però li farem que tingui com una entrada una miqueta més mona. Ara anem a fer que una porta estigui oberta. El que farem primer serà eliminar una de les portes, clico botó dret i li dic que borrar, i aquesta porta la farem que estigui en diagonal, una miqueta oberta. Abans ha tancat, tornem a dir que això, borrar, i ens queda la que tenim a dintre. I aquesta la pintem de color vidre, tenim una porta oberta. El que farem ara serà aquí una cartellera, i identificarem imatges, i ficarem imatges de cartells de competicions, etc. Doncs el primer que haurem de fer per tenir aquests cartells és descarregar-los. Busquem el cartell que ens vingui de gust, per exemple, aquest, botó dret, el descarrego i el guardo al meu escriptori. El guardem a l'escriptori. I el que farem ara serà importar-lo aquí a la imatge. Anem a buscar l'escriptori, en aquest cas el tinc aquí, i el vaig a portar cap al nostre SketchUp. El deixo anar i li diem que sí, que és una imatge. Aquesta imatge, primer clic és on el col·loquem, segon li donem dimensió, i un cop el tenim col·locat és com abans. Amb aquesta eina de moure el podríem moure, i si volem girar una miqueta, eina nova, primer clic és el centre de rotació i segon clic d'on l'agafem, i ara podem rotar una miqueta. Podem posar diversos cartells. Molt bé, doncs ja hem vist com importar imatges i com col·locar-les. Pots posar imatges de competicions o de resultats esportius, el que et vingui de gust. Per tant, ja has après les tècniques que necessites aprendre per avui, que és, primer, col·locar lletres en 3 dimensions, segon, importar imatges, tercer, fer construccions que tinguin simetria, molt important, en aquest cas la porxada, has de fer simetria amb les columnes i també simetria a l'hora que fes les finestres. En aquest treball es mirarà molt el tema dels detalls, per tant, no escatimeu i fiqueu-hi diferents detalls, com en aquest cas hi vam ficar aquesta bossa aquí fora, o vam fer aquest camp exterior. Les portes d'emergència tampoc te les pots deixar, sí? Ja saps importar imatges, saps fer portes que han de fer 2,10, etc. I pots fer detalls com aquests, com les barres, etc. Per tant, les tècniques que necessites per fer aquest treball ja les tens, ja les has après. Doncs vinga, ara deixa volar la teva imaginació i ves fent. Vinga, fins la pròxima.